Balaguer i Martinenc arribaven al duel que els enfrontava aquest diumenge amb la necessitat per part dels dos equips de millorar les sensacions respecte als partits disputats fins al moment. La revolució a l'onze inicial per part de Domarc va servir al conjunt de la Noguera per acaparar el control de la pilota durant els primers 45 minuts. No obstant, el domini no es va traduir en ocasions i el Balaguer només va aconseguir inquietar la meta rival en una jugada personal d'Adrià que la defensa visitant va enviar a córner. A la represa, el públic del municipal va poder gaudir de més aproximacions a totes dues àrees i el Martinenc va realitzar el primer avís en perill gràcies a aquesta jugada de Roland. Pocs minuts després, va ser Adrià l'encarregat d'obrir el marcador aprofitant una malentesa de la saga barcelonina. Amb l'avantatge en el marcador, la defensa balaguerina no passava gaires angúnies i es desfeia de les aproximacions visitants amb certa solvència. A l'equador de la segona meitat, Adrià, després d'una gran combinació vermella, no va aconseguir batre el meta en el que hagués pogut ser la sentència del partit. Els visitants van respondre l'oportunitat del Balaguer aprofitant una falta lateral en la que el remat d'Eric Peró s'estavella a la fusta. L'anècdota del partit va succeir al minut 80 quan el col·legiat de l'encontre, Luis Panero, després de lesionar-se, cedeix la direcció del partit a un dels seus assistents. Aquest no va dubtar en assenyalar penal i expulsió d'Ixem en una contra del Martinenc que va agafar desprevinguda la defensa del Balaguer. Roland va ser l'encarregat de transformar el penal i els fantasmes de la setmana passada van començar a planar en el municipal. Genís, amb un cop de cap, va fer lluir el porter visitant i abans del fatídic minut 90, públic i jugadors locals encara van demanar un penal per unes possibles mans en un llançament de falta d'Adrià. Quan tothom donava per bo l'empat, Ferran Alabau va aprofitar la passivitat de la defensa vermella en un servei de cantonada i va situar l'1-2 definitiu al marcador. Al finalitzar el partit, tots dos entrenadors coincidien que el resultat donat era injust i Edu Marc lamentava la manca de sort per part del seu equip en aquesta arrencada de Lliga. Crec que la primera part ha estat molt igualada, crec que la segona part crec que la teníem bastant controlada, però ens fan una contra amb tres jugadors que no sabem tallar una pilota i provoquem un penalti amb tota la incertesa que això després provoca, després de les darreres experiències. I al final doncs, la història repeteix i al descompte ens tornen a marcar el gol de la victòria. Doncs, què hi farem? És el que hi ha. Potser no sóc objectiu del tot, però crec que el futbol ha tornat a estar cruel avui amb nosaltres. Crec que l'equip no mereixia tan càstig per com ha anat el partit. A partir d'aquí estic convençut de que buscarem solucions i les solucions s'han de trobar on siguin. Amb només un punt aconseguit dels 9 disputats, la setmana que ve el Balaguer visitarà un ferit Sant Cristóbal que el passat cap de setmana va caure per un contundent 6-1 contra l'Almacelles.